Aquest diumenge 15 de febrer, a la plaça de l'estació de Valldoreix, la xocolata amb xurros ha donat la benvinguda a pintors, lladres, princeses, flors, cabretes i abelles. Moltes abelles. Tots ells han inaugurat la primera rua de carnestoltes de Valldoreix, que ha estat amenitzada per The Always Drinking Marching Band. Nosaltres estem tan en estat perquè fem tots els dies una coreografia. I hem dit, per què no compartir-la amb la gent de Valldoreix, oi? Aquí està, per vosaltres, la coreografia de la Always Drinking Marching Bank. Rua, que ha comptat amb més de 500 participants, ha anat des de l'estació dels ferrocarrils fins a la plaça del Casal. I pel camí, The Always Drinking Marching Band ha animat a les comparses, als comerços i a tot allò que es trobava pel camí. Ha sigut un plaer! Jo me'n vaig a esmorzar amb la meva tieta i la meva germana. Per finalitzar, el jurat ha escollit les disfresses guanyadores, que aquest any han estat els raïms, els lladres de bancs, la resurrecció de la sardina com a premi especial i la comparsa guanyadora ha estat les abelles dels pares i nens del Ferran i Clua.